zones podríem dir que n'hi ha? Sabíem que la dieta del trencalós, el 60% està basada en oví, però el que no sabíem és que hi hagués una relació tan directa, que ho han demostrat els models, entre la presència d'oví extensiu i nius. Per tant, la conservació de l'oví redundarà la conservació del trencalós perquè depèn molt estretament d'aquesta espècie. Primer comencem a arribar alguns voltors i després van baixant i al final baixa el trencalós i quan d'això pues, ja queda tot net. Al final, al cap de 2 hores ja l'han llimpiat tot. Un avantatge per nosaltres que siguin estos rapinyaires que se les mengen, perquè si no tindríem que agafar el cotxe, carregar tots els cadàvers i portar-los a contenidors com tenim que fer amb les que estan estabulades en època de cria. Llavors per nosaltres és un avantatge en aquest sentit dels animals que es morin a la muntanya, pues, ells mateixos se ho gestionen. Encara bastant en secret, no? No l'heu publicat? Sí, no.